Hola a tothom, em dic Òscar, benvinguts al canal Geocat. Per què es diu Geocat? Primer de tot, doncs es diu Geocat perquè tractaré temes de geografia, i quan dic tractaré temes de geografia no vull dir en sentit acadèmic, ni molt menys, sinó més d'entreteniment, no? Aprofitant el confinament, que ja que no podem sortir de casa, doncs mira, he pensat que ja que m'interessa bastant la geografia i m'ho passo bé amb les aplicacions que veureu, amb les webs que jugarem, bàsicament, doncs he dit que, mira, potser li interessa algú més, i com que he vist que ningú més ho havia fet abans en català, doncs ho faré en català. Per tant, geografia i català, doncs Geocat. Aquesta és la meva originalitat, no? Doncs bé, què tractaré de geografia en aquest canal? Doncs en principi, és el que tinc ja algun vídeo gravat i tot això, doncs jugarem sobretot a la web que es diu GeoGuessr, us deixaré l'enllaç de tot el que digui a la descripció, i és una web bàsicament que tu, diguéssim, es basa no ben bé en el Google Maps, que també, clar, perquè és on tu marques el punt on surtis amb l'Street View. És a dir, per exemple, si parlem de Catalunya, no? Doncs això de l'Street View, veieu que està ple de llocs, amb Street View, doncs tu surts aquí. Doncs hauries de marcar després en un mapa tipus això, ja ho veureu, el lloc on surts, i quan més t'hi costis, doncs millor. El tema és que hi ha molt joc, hi ha moltes maneres diferents de jugar, això. Que al final t'ho defineixes tu mateix. Pots jugar amb cert temps, per moure't o no, pots jugar sense moure't, pots jugar a encertar el país, pots jugar amb diferents territoris, en plan, jo ara jugo a Catalunya, ara jugo jo què sé, a Europa, a Àfrica, on sigui, no? I, bueno, això. I a part d'això també segurament penjaré algun vídeo amb altres webs, com per exemple Sporkle, també us ho deixo a la descripció, o Jetpunk, també us ho deixo a la descripció, que són més aviat de fer quiz, no sé com dir-ho, com jocs d'encertar coses i tal, i també sempre de geografia, com dic, i això també ho penjaré aquí al canal en principi. Com per exemple, algun exemple de vídeos d'això, doncs dir tots els països del món, tots els estats del món, que et surt un mapa i tu els has d'anar escrivint, sense veure els noms, òbviament, no? I coses així. Llavors, doncs res, això volia ser una mica vídeo d'introducció. He de dir que en general no em poso la càmera perquè tampoc crec que sigui gaire interessant veure'm. És més interessant el que passa a la pantalla, no? I res, que espero que si algú li interessi que miri els vídeos, que subscrigui si vol, i res, que ens anem veient per aquí. Va, una abraçada. Que vagi molt bé.